El grup especial d'activitats subaquàtiques s'ha desplaçat a la platja del port d'en Perris per traslladar la pedra de grans dimensions que dificultava el bany i que per la seva ubicació podia donar algun ensurt, doncs la podíem trobar on normalment els banyistes salten de caps a l'aigua. Aquest matí, un grup de tres especialistes han provat de desencaixar la roca, intentant reflotar-la i arrossegar-la mar endins on no molesti a ningú. Després de molts intents sense èxit, s'ha optat per abandonar i s'ha decidit que d'aquí uns dies, amb una resina especial, es farà estallar amb l'objectiu de fer-la més petita i poder treballar millor.